Avui s'ha complit el termini donat per autoritat portuària als propietaris d'amarraments al Club Nàutic d'Esmolinar de Palma. Han de moure les seves embarcacions al Portitxol per les obres de reforma del club. La direcció del club assegura, però, que tenen fins al dia 31 d'aquest mes. L'estat des de matí, començades per mà a soltar-te. Com ell, altres usuaris del Club Nàutic del Molina de Palma han mogut avui les seves embarcacions als pantalans flotants que han habilitat el Club Veïnat del Portitxol. Mentre es faran les obres al Molina, també hi han destinat per ells aquí una superfície a terra i una zona per a les oficines. La direcció del club diu que se sent assetjada per part d'autoritat portuària. Segons ells, l'ens portuari no els ha avisat amb temps suficient i no entenen la pressió que reben quan el contracte d'ocupació temporal estableix 15 dies per fer el trasllat. Diu clarament que passada la data, el final de l'ocupació, tenim 15 dies per desalojar. Bé, de 15 dies és fins dia 31. No que ve tanta pressa, per què saboten la seva pròpia, el seu propi contracte i la seva pròpia legislació? Per què la saboten? Quin interès hi ha? Ja no ho sabem. Estem francament preocupats i el que han aconseguit és crear un malestar general en tots els socis, que són persones majors molts, i una gran preocupació, que crec que no la se mereixen. Segons l'autoritat portuària, s'han trobat amb una falta de col·laboració total i per això han donat aquest ultimàtum. Els operaris avui de matí encara feien feina per tancar i deixar engestides algunes de les zones habilitades al Portitxol pels usuaris del Molinar mentre donin les obres.